I després dels esports anam de festa. La nit de l'art a Felanitx és un dels actes que s'han consolidat dins la programació de les celebracions de Sant Agustí. Ahir vespre es va presentar un interessant itinerari d'escultura, fotografia, ceràmica i pintura per les principals galeries i comerços del centre de la ciutat. Per 5 anys consecutiu, els carrers de Felanitx s'han convertit en art. Pintura, escultura i fotografia en són només una mostra. Un itinerari pels locals i galeries d'art mostren al públic les obres d'artistes felanitxers i també d'arreu del món. Enguany, una trentena d'artistes participen en aquesta nit de l'art. Una de les sales ens mostra les darreres creacions dels pintors Josefina Pino i Pere Bennassa. Els artistes es mostren satisfets d'aquesta iniciativa. Poso uns corrals, diferents vistes, són corrals, una idea que tenia, i després són collaixos, també de corrals, plantes, vegetals. He posat una sèrie d'esbossos que he fet en esport de Felanitx aquest estiu i un bronzos que vaig fer a Marrakeix. I bé, el darrer i això són com paisatges i d'esport de Felanitx. És una col·lecció de flors, de ferro, i hi ha des d'imitacions molt reals a punt de vista meus. La nit de l'art felanitxer comença el seu recorregut a la Casa de Cultura, continua pel carrer Major i finalitza a la plaça de Serrabal. L'itinerari pot ser visitat fins al 30 d'agost.